Ya no siento odio y rencor, no necesito el perdón. Fue tu bar. Al molino cada día. Is the place I wanna be. És l'espectacle inaugural del Molino, un dels espais més emblemàtics del Paral·lel de Barcelona, que després de 13 anys tancat, ara torna a obrir les portes. Sense prejudicis, com avui fem mi. Ho va fer ahir amb una cerimònia plena de glamour. I no només es va inaugurar o recuperar un nou teatre de Barcelona, sinó que es va celebrar la remodelació d'un edifici històric, una remodelació obra de l'arquitecte Josep Buigues, que ha refet tot l'edifici i l'ha ampliat de 2 a 8 plantes, conservant la part més coneguda de la façana. Un documental projectat precisament en aquesta façana va recordar ahir totes les etapes de la història del Molino, des de principis del segle XX fins ara. Això funcioni al màxim, perquè és que mereixem tenir un molino a Barcelona. Era únic arreu del món. Que estoy muy nerviosa, estoy muy acelerada, porque me traen recuerdos de que yo, fíjate, era una cría cuando yo estaba trabajando aquí. Y todo eso, pues ahora mismo lo tengo en la mente. Sempre Alemanya i tota aquesta gent que durant tants anys van viure aquí dins i tenen tantes anècdotes per explicar, per ells ha de ser una cosa espectacular. A més, veig l'ambient de la gent, de la zona, que està tothom com molt agraït, no?, que això es torni a obrir. Ja era hora, perquè per Barcelona em sembla que és important i perquè recordar una època, però és tornar-la a començar novament. Jo crec que adaptar el Molino d'abans als nostres temps és una cosa que ens fa falta. Tots volem riure, tots volem compartir, tots necessitem espais nous, així que jo estic aquí com a ciutadana de Barcelona perquè crec que després de la inauguració de l'artèria paral·lel al Molino i espero que caigui també l'Arnau, doncs aquesta zona doncs la puguem deixar ben xula i disfrutar-la. Ha quedat moderníssim, com molt zen, hi ha llocs com molt zen, molt modern, i però tu veus el Molino d'abans, perquè veus l'escenari que és el Molino d'abans, no? Les vedets doncs ja han passat una mica la història, segons la meva opinió, però jo crec que això s'adapta als nous temps, però el que sí que m'agradaria és que l'essència del que era el Molino, que era venir a passar-s'ho bé i a disfrutar, potser amb això ja n'hi hauria prou, doncs això sí que ho hauria de tenir. La inauguració va aplegar personalitats del món de la cultura i de la política de la ciutat, però per sobre de tot, s'hi van atensar veïns, la majoria del Raval i del Poble Sec, que encara recorden el Molino d'abans. Venia amb els meus pares, quan tenia uns 19 o 20 anys. Sí, sí, molt bé, em sembla molt bé que l'hagin obert una altra vegada. Sí, sí, i he vingut expressament de Sabadell, a veure el Molino, Ens agrada molt, el Molino ens agrada tota la vida. Nosaltres som catalans d'aquí de tota la vida i ens agrada sempre venir a veure i ens coneixem a tots de molt de temps, de molts anys. Estupendo, però tindria que ser el Molino d'abans. Ja ho serà. No, no ho serà el Molino d'abans, no. No hi hauran tantes plomes. M'encanta, ja està, sí, sí, m'agrada. Em recorden els meus temps, quan jo era un crio que venia aquí. I tu t'hi recordes, del Molino? No, aquest home és molt pillo, No. Va, què venies a fer? Va, mira, això què venia a fer? Per veure una Coca-Cola? No, no, no. Venies més. A veure, què tenia que vindre a fer? A veure, sí, a veure què? Em cobraven dos, no sé si eren 100 o 200 pel·les, no me'n recordo, però això, a la Coca-Cola amb la pajeta aquella que posaven dintre la Coca-Cola. Pajitas també? Pajitas també, era, però era la pajita de la... La pajita de Coca-Cola. De la canyita, aquella de la canyita. Per favor. Però i cava o xampany? Com oh, no, cava era per que es posaven allà, al rancó, allà, al reservado, on allà estava la... Pues jo la quarta vegada que em vaig casar, no, que em vaig casar 3 només, també vaig venir aquell dia i havien tancat.
Doncs si fa... 14 de novembre de 1993, 97, me'n recordo, home. Mal llit tot encara. Però no, era molt maco. Jo me'n recordo també... Per què sempre diem que era molt maco? Era... Diem d'esperar dalt de l'escenari. A mi? Home, jo no dic mai que no, jo sóc una dona molt agosarada, jo aquí li dec molt al Molino, per tant, encantadíssima. De moment no tenim ofertes, però disfrutaré. Estoy deseando de que empiece el espectáculo y que termine ya, pero que no haya fallos, por favor. Y todos son sentimientos encontrados y ya me veis, estoy como muy, muy acelerada. Us deixem amb un fragment del primer espectacle del Nou Molino, un espectacle que fins ahir s'havia portat en secret i que serà obert al públic a partir de divendres.